Forces en fluids. Quin és el nostre objectiu? El nostre objectiu és comprovar si la salinitat de l'aigua influeix en què un cos suri o no. Creiem que com més tant per cent de sal hi hagi a l'aigua, més surarà un cos, encara que també influeix la massa del material. El material que vam utilitzar va ser 3 vasos de precipitats amb la mateixa quantitat d'aigua, 2 gots amb 100 i 200 grams de sal, plastilina per fer boles grans i petites, una vareta de vidre i un dinamòmetre que finalment no el vam utilitzar. En una balança vam pesar 100 grams de sal. De la mateixa manera, en vam pesar 200 més. Primerament posarem els 100 grams de sal al segon vas de precipitats i els 200 grams de sal els abocarem al tercer vas de precipitats. Un cop abocada la sal, ho barregem. Després vam tirar les 3 pilotes als 3 vasos, però no va funcionar. El resultat d'aquest experiment és que si el cos a submergir és de plastilina, com en el nostre cas, hauria de tenir un volum i una massa molt petita per poder confirmar la nostra hipòtesi. Al fer-ho amb 2 tipus de volums i masses de plastilina, la nostra hipòtesi és mig certa. Un cos de massa petita surarà a l'aigua si conté molta sal. Abans de formular la hipòtesi, no vam tenir en compte que la massa de la plastilina també influïa, i després de fer la pràctica ho hem pogut veure.